frases tan habituals com quina tronada que tens és ben boig o quina xafregor que fa s'han convertit en habituals en les nostres converses. Parlar del temps és un tema recurrent, però les respostes que donem no acostumen a ser de pes. Avui a Estat Natural us en donarem les claus perquè us explicarem què és i com funciona una estació meteorològica. Instal·lacions com aquesta que hi ha al Bony de les Neres mesuren de manera contínua i autònoma tot un seguit de variables meteorològiques útils per a diferents aplicacions i camps temàtics. El CENMA de l'Institut d'Estudis Andorrans gestiona una xarxa d'estacions situades a l'alta muntanya que permeten fer un seguiment de la variabilitat meteorològica al país. Però què s'hi mesura en una estació meteorològica? En una estació meteorològica hi mesurem variables com per exemple la temperatura i la humitat relativa, el vent, tant la força com la direcció, la precipitació, el gruix de neu, entre d'altres. Tota aquesta informació queda centralitzada en un data logger, que és com un petit ordinador que hi ha a l'estació i que després, gràcies també a un mòdem telefònic, s'envien aquestes dades diàriament al nostre centre del CENMA. Aquestes dades permeten múltiples aplicacions, des del seguiment diari de la meteorologia al país fins al càlcul periòdic del perill d'incendis. Per aquest motiu és molt important fer un bon manteniment d'aquestes infraestructures perquè la informació que es doni sigui fiable, precisa i de qualitat. I en aquest sentit les instal·lacions segueixen els paràmetres de manteniment de l'Organització Meteorològica Mundial. Som tècnics especialitzats en manteniment d'estacions meteorològiques en alta muntanya. Aquests manteniments es realitzen in situ mitjançant comparatives amb patrons calibrats i certificats a fàbrica. Això és molt important, donat que d'aquesta manera podem assegurar les dades que es generen a l'estació i podem detectar qualsevol tipus de desviació en les mesures, de manera que si falla un sensor, doncs aquest pot ser canviat i enviat a fàbrica a arreglar i substituir-lo per un altre per assegurar les dades. Avui hem vist com gràcies a les dades que ens faciliten aquestes estacions meteorològiques podem tenir una informació precisa i acurada de la meteorologia del país, una informació que després faran servir tant les empreses privades com públiques i qui sap, potser vosaltres en les vostres converses tan complicades als ascensors.